Novatos TV Report. Què t'ha passat? Què t'ha passat? Bèstia. Però per què les cabrinyes cauen a l'aigua? No cauen a l'aigua perquè la porta és dolenta. No, avui n'han caigut moltes i totes eren cabrinyes, tio. Ah, és alguna d'est, també. Ah, poques. Bueno, això és tot des de Novatos TV Reports per avui, dia dissabte, 15 de març.